va ser xulo. Sí. El Joan Albert i el Jordi fa més de 40 anys que treballen junts i gairebé 35 que van fundar l'empresa Explotacions Hortícoles Germans Blanc. Van convertir els terrenys de secà del seu pare en un cultiu de regadiu, apostant per la sostenibilitat, la innovació i el producte de proximitat. Per tot això, la Generalitat els ha atorgat la placa al treball Francesc Macià. És una cosa que primer no t'esperes, que, bueno, que t'ho proposen i realment fa il·lusió, no? Això també em motiva una miqueta per continuar endavant amb la feina que hem estat fent durant tots aquesta pila d'anys. Després de gairebé mig segle llaurant la terra, els blancs s'han quedat sols a Altafulla, sent l'única empresa agrícola de la zona, un fet que evidencia el mal moment que viu un sector que va veure com la pandèmia suposava un auge del producte de quilòmetre zero. Aquesta tendència pot tenir certa continuïtat amb l'augment del preu del carburant. Tot i això, hi ha molta preocupació entre la pagesia pels escassos marges de benefici i per la falta de relleu generacional. Per sort, però, els blancs tenen el futur assegurat. Tenim la sort de que una de les filles del meu germà també s'ha posat a l'empresa amb nosaltres. Hem hagut de treballar moltíssimes hores i caps de setmana i tot això. Esperem que tot això no sigui així, que puguem tenir una feina digna i ens podem guanyar la vida dignament, tots nosaltres i les generacions que venen al darrere nostre. Així doncs, la mescla de tradició i modernitat dels blancs continuarà sent el tret distintiu d'aquesta explotació agrícola, que és un verdader pulmó verd per Altafulla.